Josep, què tal? Bona tarda, bé. Com estem, tot bé? Sí. Molt bé. Escolti, vostè, m'han dit, no digui Vilaseca gairebé, digui Josep perquè porta aquí... El club es va fundar l'any 1966 i vostè diu que ja va ser dels primers que va jugar aquest club. Bueno, sí, va ser dels primers. A veure, jo no vaig dir, potser portaven dos o tres temporades que vaig venir a jugar i aquí, que vaig acabar d'un juvenil i llavors em va fitxar aquí a Vilaseca, sí. En aquells moments l'equip estava a segona regional, en aquells moments, que era una categoria important. També. Correcte. I vostè va jugar, llavors va ser entrenador... Bueno, sí, va jugar i bueno, també he de dir que en aquells moments a Vilaseca, aquell any van pujar de categoria, a primera regional. Després, bueno, llavors vaig anar a l'Emili, i després quan vaig tornar a l'Emili, doncs vaig tornar a vincular amb el club, sí. I va ser entrenador, que el veiem aquí en alguna foto, vostè, amb l'equip. Aquells entrenadors que diuen d'emergència, que a vegades això pues, em va tocar. O l'home del club, no? Un home del club sí, exacte, que fa una mica de tot. Bé, sí. Va arribar president. Sí, va ser també una temporada que un club passa de tot. I llavors hi va haver un moment que va baixar, estava a segona regional, va baixar a tercera, i bueno, ningú volia ser de la Junta, no? I llavors un amic i diversos amics vam agafar, no? I va tocar a mi ser president, perquè igual un altre, em va tocar a mi, va ser president, i vam tindre la sort de que el mateix any vam pujar a segona regional. Tres ascensos, vostè. Bueno, de moment en portem dos. En portem dos, ah. Un de jugador i un de la Junta o president, digue-li com vulgui. I n'hi ha un tercer. Sí, hi ha un tercer, perquè després, com que sempre he estat vinculat a la Vilaseca, vaig tornar a estar a la Junta, amb els anys que també vam celebrar el 25 aniversari i tot això, i aquell any, doncs, bueno, el primer es va costar una mica, però després al final vam aconseguir, que estàvem a segona regional, a pujar a primera regional. I ara, que abans parlàvem amb el José Montesinos, el president, sí, sí, que vostè l'ha recuperat perquè sigui vicepresident del club. Això mateix. Jo ja estava desvinculat ara una mica del futbol, perquè portava molts anys i aquestes coses que passen. Però bueno, jo tinc molta relació i molta amistat amb el president, amb el José Montesinos, perquè inclús jo vaig ser en aquells moments un entrenador i ell jugava de porter, vull dir que el vaig tenir inclús de jugador, no? I la vinculació i l'amistat sempre hi ha estat, no? Llavors ell, quan ara el van, perquè el president que hi havia abans ja va deixar la Junta, bueno, ja va acabar el mandat, sí. Llavors ell es va presentar i va sortir, lògicament, perquè ja, m'ho hem de buscar. I va dir, home, m'agradaria que poguessis col·laborar amb nosaltres, i bueno, jo com que ja he dit abans que tinc molta relació amb ell, i el meu futbol m'agrada, i sóc de Vilaseca, i sóc del Vilasecà, doncs, bueno, em va apuntar i ho vaig tornar a rodar. És que m'agrada molt perquè aquesta història és, la trobem a molts clubs, no? d'aquella persona que té tota una vida arrelada al seu club, no? Que ja ha estat de jugador ocupant tots els papers d'una auca i intentant sempre ajudar, perquè aquí no és, la idea és intentar ajudar sempre, no? Sumar, sí, sumar. Sí, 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 no, aquí no pots vindre a dir que tindràs... aquí has de vindre a ajudar i a més a més també participar en el que faci falta. A veure, hi ha unes partides, però inclús una vegada et costa algun dineret, no gaire, però bueno, això passa normal. I amb tot aquest any que hem vist molta evolució, no sé, clar, com ha canviat la història, no?, del futbol i de tot, de les instal·lacions, no sé, vostè deu haver vist aquí a tots clubs. Bueno, les instal·lacions han canviat no massa, eh? Ah, bueno. No, el camp, lògicament ha canviat perquè hi ha gespa, clar, i abans però... jugàvem amb terra, no? Sí, sí. I també l'il·luminació del camp, que també és molt més maca, d'això. Però que és l'estadi, tot això és igual, perquè jo recordo que al principi que vaig vindre a jugar estava tot igual. Però que és un balòdrom, aquest camp. Sí, exacte, estava tot igual, no? Però això sí, canviar el que és l'evolució d'aquesta, que lògicament ara hi ha gespa, com he dit, els llums molt més maques, es pot jugar a la nit. Fins i tot ha canviat la samarreta, que ara veiem que hi ha aquest groc, però al principi era vermell. Bueno, això són coses de junta aquí a vegades, no? Perquè la principal samarreta, com si diguéssim, era aquesta, no? Sí. Perquè abans també jugàvem una samarreta així, però era de roba. Ah, antigament, sí, no? Clar. El passi, lògicament s'ha modernitzat, però els colors de Vilaseca sempre han sigut aquests. Pel motiu que sigui, després se va canviar perquè, lògicament, els colors de Vilaseca és el groc i el blau. I es va dir, en aquest moment, doncs, de posar els colors de Vilaseca. Això em sembla que va ser, això és una miqueta de dir, que els principals que van fundar el club eren aficionats del Barça. Ah, i van dir, com blaugranes, no? Sí. Però llavors també, nosaltres, va haver un moment que es va dir, no, Vilaseca ha de portar els colors de Vilaseca, i són aquests. Molt bé, i ara ja és el sí, futbol Vilaseca, sí. I amb aquells desitjos que ens deia el president al principi, de tant de bo es produeixi un altre cens, vostè ja en té tres, home, doncs que vingui un quart, no? Bueno, la intenció nostra, com he dit abans del president, és aquesta, nosaltres hem vingut aquí per treballar, humilment, però amb moltes ganes de fer un futbol base com cal, que ara el tenim una miqueta regular, i lo nacional, la nostra il·lusió és conservar que mantinguin la categoria, no ens pirem a dir... No, no. I llavors els equips amateurs, que són que ara està a tercera regional, la gràcia nostra, i el que volem és pujar a la segona. I enguany, a més, han fet un quart regional, que aquest de moment bueno, va bé, i si puja bé, si no, també, però el principal és això, que l'equip amateur pugi,
i el juvenil se mantingui i els fibres base pujar també de categoria. Correcte. Això, les ganes i l'il·lusió que tenim, i tenim moltes ganes de fer-ho i de treballar. Exacte, aquest projecte va començar el juny, sí, i que tingueu tota la sort del món, feina, encerts i èxits. Moltes gràcies. D'acord? Gràcies, Josep. Gràcies a vosaltres. I a disfrutar. Esperem, esperem que puguem disfrutar. Encara que enguany, com ja també he comentat abans, el problema és el Covid, però esperem que al final de temporada puguem disfrutar bé i amb Covid, tot i com bé. Gràcies.